cada menys un, on hi ha l'espai fossar, l'espai veïnal i us veïnal podem tenir. Són espais molt grans i caben molt més. Espais convivencials en un ampli espectre, tant d'edats com de l'àrea, com de diferents necessitats. És com un espai magatzem, on posaríem coses que servirien per ser utilitzades en l'espai fossar. Que es mantingui la funció comercial i d'èxit del mercat que té, que es potenciï i que estigui sobretot orientat als veïns. Això és una cosa que tothom estava d'acord. Quins espais són necessaris per poder desenvolupar aquesta activitat, un programa que proposeu.